El sínode certament que s'ha fixat en la litúrgia, perquè la litúrgia és absolutament necessària per la nova evangelització, ja que evangelització vol dir que l'Església es fa present i l'Església té tres finalitats, fonamentalment evangelitzar, i això ho fa anunciant la paraula de Déu, celebrant la fe amb la litúrgia i també amb el testimoni de la caritat. Sí, s'ha parlat moltíssim d'això, que realment hem d'apropar les celebracions de la fe, fetes amb la màxima dignitat, procurant l'art de la celebració, l'art celebrandi, i procurar també la màxima participació, l'art participandi, en totes les celebracions a les parròquies i les comunitats, i fer efecte que els que participen, encara que fos per primera vegada o que habitualment no participin, pensem en la nova evangelització, pensem en aquestes persones, en aquests cristians i en aquests batejats, puguin trobar-hi quelcom important, puguin trobar-hi una presència de Jesucrist, perquè en les celebracions litúrgiques l'actor principal, el centre, és Jesucrist. Això és el que hem de procurar fent les coses amb tota la dignitat, fent les coses amb tota naturalitat i fent les coses, sobretot, amb molta unció, perquè allà és Jesucrist qui actua i és ell en tot el cos místic. És l'acció més important, és la font i és el cimal de tota la vida cristiana.